Les dades de l'evolució del coronavirus a Menorca sumen una persona al total de positius. La bona notícia, s'han produït dues altes de professionals sanitaris. No queda més que una persona del personal sanitari infectada per la Covid-19 i són tres les que estan en seguiment. S'ha produït un cas nou que està ingressat a planta de Mateurfila. El nombre de positius són 29, un menys que ahir. Pel que fa al total de positius des del principi de la pandèmia, sumen 106. Un atleta solidari de Ciutadella, Alfons Piqué, correrà aquesta nit una cursa solidària al terrat de casa seva, que es podrà seguir en directe al seu portal de Facebook. Més de tot per la investigació del Covid i després també perquè ma mare fa 61 anys i li vull dedicar a cap repte personal. Es tornaré com a atleta solidari que fa estona que no fa cap repte solidari i així ho faré. Si voleu seguir el meu repte en directe, el podeu seguir a través de Training Alfonso en el meu perfil de Facebook oficial. Hola Menorca, dies complicats de fer previsió. Estem davant d'un temps típicament primaveral. Per demà diumenge s'espera un altre dia molt tapat, amb precipitacions que poden ser de fang, que poden ser estones abundants, inclús en tempestes. És més, l'avís de rissaga fins demà diumenge a primera hora també encara seguirà vigent. Les temperatures no variaran gaire, mínimes de 13, màximes de 21. Això sí, en els moments que plou o en els moments que està més tapat, la sensació és de més fred, no? Els vents bufaran fluixos entre llevant i xaloc i encara les previsions s'apunten a temps més plujós cap a dilluns, dimarts, dimecres, setmana complicada. Molta força a tots i ànims.